ell sap que ha de venir aquí a l'aula a presentar una exposició de fotografia poètica. El que no sap és que els poemes que hi ha aquí exposats són els seus. I aprofitarem per fer un reconeixement públic a la seva persona i a la seva obra. Ara Lluís Badosa és a casa seu, l'està entretenint, suposo que deu voler per venir cap aquí i el portarà cap aquí. Ara li he passat un WhatsApp per què. Què farem? Res, senzillament asseure'ns aquí, quan arribi, doncs, si el volem aplaudir, l'aplaudim, i començarà l'acte amb unes paraules de Lluís Badosa i en l'Anton Carrera, que ens dirà alguna cosa sobre la seva obra i veurem la cara de sorpresa. Per altra banda, us volia dir que avui també havia de ser-hi Joan Carles com a alcalde de Sant Julià de Vilatorta, però que no ha pogut venir perquè tenia agendada des del mes d'agost un acte a l'Atlàntida de Vic. Com a president del Consell Comarcal i d'Osonament, avui precisament hi ha un acte en el qual hi participen usuaris del centre d'Osonament juntament amb el cantant d'Obeses, la Raül Rodera. I és un espectacle que s'ha preparat fa temps. I ha demanat que se l'exposi. Si us sembla, doncs, acabem de seure'ns tots i fem aquesta mica de temps d'espera perquè per la porta, en qualsevol moment, se'ns pugui presentar el protagonista. Moltes gràcies.